bones temperatures, bons dies als que ens esperen per sortir al carrer, però també per seguir aquest tram final de la temporada, els equips de casa nostra, per anar als camps, per anar als pavellons i gaudir de tot l'esport que tenim d'ara en endavant, i és que arriba el tram decisiu de la Lliga. Avui farem una mica de prèvia dels diferents equips de, de casa nostra, però abans l'actualitat mana i, per tant, hem d'explicar-vos l'actualitat la, més immediata. I és que fa només unes horetes el Club Palomano Granollers anunciava una baixa i una alta pel equip de Robert Cuesta, pel CAC 7 Balomano Granollers. La baixa, la de la primera línia brasilera Maria Grazielli Brasil, que deixa el club. La jugadora procedent del club portuguès do Recife deixa el CAC 7 Balomano Granollers, havent marcat aquesta temporada 37 gols en 16 partits a la Lliga Guerreras Iberdrola. I la incorporació, l'alta, la d'aquesta jugadora, la de Cristina Polonio, jugadora de 24 anys, pivot que arriba procedent del Superamara Vera Vera. Són, sens dubte, una baixa important, la de Brasil, la de Brasil, Brasil i Brasil, i també una alta més que destacada perquè complementarà el pivot amb Paula Milagros, la Cristina Polonio. A més a més, el club també ha anunciat la baixa d'Iman Benxallap, que no continuarà, us ho vam explicar aquesta setmana, i també la renovació, avui s'ha fet públic, fa re, fa una mitja horeta, s'ha fet pública la renovació de l'austríaca Lea Kofler, que ha signat per una temporada més. Tot això a les portes d'un partit, vaja, és que no hi ha un altre partit. Només queda una jornada i el CAC 7 Balomano Granollers visita la pista del Caja Rural Aula Valladolid amb l'objectiu ineludible de guanyar per evitar el playdown de descens. Les granollerines han de guanyar i, a més a més, esperar que el Gijón perdi a casa amb el grafometal La Rioja, que és el cué d'aquesta lliga Guerreras i Verdola. Per tant, una jornada de transistors, una jornada on les granollerines, vaja, no ho tenen massa de cara, però hauran de fer la feina per esperar que la flauta soni que el Gijón guanyi el grafo metal La Rioja. Nosaltres, per fer una mica de prèvia, per conèixer l'última hora d'aquest partit, el nostre company Òscar de la Riba ha estat aquesta tarda a l'entrenament del CAC 7 Balomano Granollers. Doncs en una de les darreres sessions d'entrenament del CAC 7 Balomano Granollers s'ha entrat en l'última jornada de la fase irregular on jugarà davant del Cajaula Rural Valladolid un partit que pot decidir si les granollerines aniran a play-off o, per la seva banda, a la fase de play-out. Robert, eh, primer de tot, com estan les opcions ara mateix en aquesta última jornada, tenint en compte que no, no depeneu de vosaltres mateixes. Crec que nosaltres ens hem de centrar en el que depèn de... en l'únic que depèn de nosaltres, que és el nostre, el nostre partit. No? Juguem contra un equip molt exigent, la seva pista és una pista molt, molt complicada, però l'equip és conscient de la importància que té, que té aquest partit. De fet, porta tota la segona volta eh, sent conscients de, de la importància que tenia aquesta, aquesta segona volta. No? Per tant, l'equip va preparat i amb moltes ganes. El que comentaves, és una pista molt complicada. Si no recordo malament, només ha perdut un partit a casa. Eh, les coses estan complicades, però eh, s'ha d'intentar fins al final per intentar evitar de totes totes aquest play-out. Sí, clar, hem aconseguit arribar a l'última jornada amb possibilitats d'entrar al play-off, no? I el que depèn de nosaltres és fer el nostre el nostre partit, i el que depengui de nosaltres ho intentarem fer de la millor manera possible, sens dubte. De quina manera, quines són les armes per contrarrestar una miqueta el joc del Valladolid? És un equip que juga molt bé, no? tota tota la fase de contraatac i contragol la fan molt i molt bé. Crec que aquí hi ha una, hi ha una part molt important de, del partit, no ser conscients que hem d'anticipar el, el nostre replegament, no podem esperar-nos les sis jugadores de camp a que hi hagi aquest llançament per part nostra, sinó que la que no té la pilota i ja no pinta res en l'atac ha de saber en el moment que ha, de, que ha de començar a córrer enrere per evitar el seu contraatac. La bona dinàmica de l'equip també es tradueix, com has dit, en forma de resultats. Arribeu a aquesta última jornada amb opcions, tot i no dependre de, de vosaltres mateixos. Eh, com està la moral de l'equip tenint en compte doncs, eh, aquesta segona volta que ha sigut tan bona, tot i que els resultats alguns s'han escapat per, per petits detalls? Bé, ja et dic, l'equip té moltíssimes ganes de, de continuar fent les coses molt bé. Cada entrenament és és un luxe i és un plaer entrenar amb aquest grup de jugadores perquè les veus les ganes que tenen de, de seguir millorant, de seguir creixent, de defensar els colors del CAC7 Balomano Granollers i això és el més important, sens si dubte. Tot i fer el vostre partit, també estareu amb, amb posat amb el partit de la Rioja Elx quan acabi? Ah, quan acabi sí, però durant hem d'estar centrats en el, en el present i el present està a Huerta del Rei. Doncs gràcies, Robert, molta sort en aquesta darrera jornada, i a veure si doncs, es pot jugar el play-off en comptes del play-out. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Doncs eh, parlàvem amb el Robert Cuesta, amb, amb la Marta Mera, la jugadora del CAC 7. Marta, com, com han estat les sensacions en aquesta última jornada, on, en una lliga tan estranya, pots passar del play-out al play-off en qüestió d'una darrera jornada? Bueno, és, és una situació en la, en la que abans no ens trobàvem perquè vam fer una primera volta una mica justeta i ara les sensacions són bones, anem cada cop més cap a dalt, anem lluitant a cada partit i la veritat és que estem amb unes sensacions bones per, per competir de tu a tu amb, amb, amb contra l'aula i, i això. Des de l'arribada del Roberto heu notat amb més consistència en l'equip, que és el que ha canviat en la dinàmica? Bueno, crec que una mica tot eh, hem, ens hem posat les piles perquè sabíem que no quedava una altra i hem, com a equip hem, bueno, hem seguit fent la pinya que sempre som i hem lluitat fins al final i bueno... La, la setmana passada el partit contra Bet i Onac, una autèntica llàstima perquè ja sí que amb la derrota del Gijón depeníeu de, de vosaltres mateixes però tot i així, sé que esteu pensant en intentar doncs, arribar a aquesta fase de play-off, però si no pogués ser en el play-out, ja partiu amb un avantatge de, de 8 punts eh, i per tant doncs, eh, també bé, partiríeu bé aquesta segona fase de campionat. No? Sí, la veritat és que sí. Bueno, si, si aconseguim ficar-nos cap a dalt, pues lluitarem a part totes, que és el que al final eh, volem aconseguir. Si guanyem aquest partit i es dona la situació de, de que Gijón perd, pues, tindrem aquesta oportunitat i si no, el que tu dius, bueno, hem de lluitar a les dues fases, per així dir-ho, i, i bueno, fins al final i, i donar-ho tot. S'ha traduït en forma de bones sensacions, també en resultats, perquè heu competit contra equips de la part alta, que potser la primera volta doncs, eh, les sensacions eren bastant diferents i s'han escapat inclús partits per petits detalls. Sí, la veritat és que sí. O sigui, Ens sentim molt còmodes, com he dit abans. Eh, crec que estem competint molt i molt bé aquesta segona volta, estem traient punts molt importants i si no arribem a treure punts, la veritat és que, com tu dius, eh, hem lluitat a tots els partits, hem arribat fins, fins al final del partit amb, amb opcions de guanyar i, i bueno, estem contentes en aquest aspecte i donant-ho tot. Com està aquesta part baixa d'aquestes de bueno, posicions de, de play-out Sentiu aquesta pressió d'intentar o sigui, evitar aquesta zona de play-out per com a mínim assegurar la permanència i disputar la fase maca, que podem dir així, que és aquest play-off? Bé, bueno, sí, la veritat és que sí, que aquesta situació l'hem de treure com sigui, tant si estem a dalt o si estem a baix. Eh, si, de la, si dona l'educació que estem a baix hem de lluitar i bueno, ja coneixem els equips, hem jugat dos cops ja aquest any contra elles i a donar-ho tot, o sigui, no, no queda un altre i a lluitar fins al final. La última, eh, quines creus que són les claus per guanyar Valladolid, un equip molt fort a casa seva? Bueno, crec que Valladolid és un, és un equip molt ràpid, molt ràpid, eh, hem de parar les seves contres, sobretot, eh, fan molts contraatacs, juguen molt ràpid, eh, tenen, tenen bona, molt bona gent i, i bueno, hem, de, hem, de, hem de defensar a tope i competir de tu a tu i ja està, i sense pensar en el resultat i tal, i bueno, ja està. Perfecte, doncs moltes gràcies Marta. A tu. Doncs eh, paraules de Marta Mera, de Robert Cuesta, en aquesta final, que es decidirà si el CAC 7 Balonmano Granollers jugarà aquest play-out, on eh, doncs ara mateix ocupa aquesta quarta posició i on marca el tall l'Elx, que ara mateix seria el que jugaria a play-off. Les ballesanes, si guanyessin i perdés l'Elx, doncs jugarien play-off pel títol, en canvi si perden, doncs ja sí que tindrien aquesta plaça de play-out on jugarien davant de Betionac, davant de Zuazo i també davant de Grafo Metal Larry. fase de campionat. Gràcies, Òscar. Uh, Òscar, l'Elx no, Noel, eh? El Gijón, que és l'equip que, que marca el tall. Així que d'aquesta última jornada, amb horari unificat, el dissabte el partit entre el Motif Punco Gijón amb el Grafo Metal La Rioja, horari unificat a les 7 de la tarda, i el Caja Rural Aula Valladolid, que accepta a l'Homano Granollers. Les jugadores de Robert Cuesta no tindran un ull posat a Gijón, però us ben asseguro que nosaltres sí que tindrem un ull posat al que passi en el partit entre el Gijón i la Rioja, perquè la classificació està de la següent manera a banda del Superamara Vera Vera, que vaja, amb aquests 37 punts ja no, no perd la, la primera posició de la fase regular, seguit del Costa del Sol Màlaga amb 30 i el Roca gran Canària amb 28, però a eh, on ens interessa? El Gijón, 18 punts, un punt més que el CAC, ha accedit Balomana Granollers. Recordeu, eh? el Gijón marca el límit del play-off pel, pel títol. Per tant, a partir del nou bé lloc es jugaria aquest play-down de, de descens. Uh, de guanyar el Granollers, per tant, es col·locaria amb 19 i hauria d'esperar que el Gijón punxi per superar-lo i en aquesta última jornada uh, sortida d'aquest play-down de descens. Per darrere, Betionac, que ja no atraparia... Vaja, podria atrapar les Granollers el si perdessin, però no hi hauria moviment. I Zuazo i Grafometal La Rioja que tanquen aquesta lliga Guerres Iberdrola. Temporada apassionant, temporada d'aquelles d'atac de cor. I si la temporada s'apassiona a la Lliga de Guerreras i Verdrol amb el CAC 7 Balomano Granollers, encara ho és més amb el Freikin Balomano Granollers, que en la darrera jornada va perdre la segona posició en favor del Rebi Balomano Cuenca, però que aquest dissabte té una nova oportunitat per assaltar aquesta segona plaça amb el partit que enfrontarà els granollerins amb el Bada Huesca dissabte a les 8 al Palau d'Esports. Després de l'exhibició europea de dimarts amb el Flensburg en l'anada dels quarts de final de l'EHF European League, el Freikin Balomano Granollers ha tornat avui a la feina amb un somriure als llavis. Les bones sensacions que va deixar el partit amb els alemanys són innegables, però l'equip és conscient que es troba en el moment més important de la temporada a la Lliga. El capità avisa, davant del xoc d'aquest dissabte al Palau, davant del Bada Huesca. Hem de pensar en dissabte, perquè si més no, si volem tornar a viure partits com el de Flensburg l'any que ve, hem de guanyar el partit de dissabte, perquè quedar-nos fora d'Europa seria quedar-nos fora d'ambients com el del dimarts i de, i de poder jugar contra equips com el Flensburg. No? Llavors, jo crec que té una, una importància molt, molt gran i després de, de guanyar, si Déu vol, el, el dissabte ja pensarem amb en, en Flensburg o el que sigui i és que per arribar al clímax de dimarts amb el gol in extremis d'Antonio García, que obre l'eliminatòria de cara a la tornada a Alemanya, el Freikin va haver de fer una temporada 2021-2022 gairebé perfecta, acabant sots campió i classificant-se directament per competició europea. Les bones sensacions de dimarts han suposat una injecció de moral per als granollerins que avui veuen la vida diferent a com la veien dilluns, després de caure en lliga amb el Cuenca. Es molt diferent per tot, eh? perquè ja teníem ganes de tornar a jugar aquí a casa i sobretot pel, per tot el que vam viure l'altre dia, no? el dimarts, aquí amb tota la nostra gent, amb un rival com el que vam tenir, que potser pues, era el partit més esperat, no només d'aquesta temporada, fins i tot la temporada passada, perquè nosaltres érem conscients de, de tota la feina que, que havíem d'haver fet per arribar fins a aquest partit, no? fins al partit de quarts de final d'una competició europea, i, i contra un rival com el Flensburg, que per nosaltres ja és una victòria el portar equips així aquí al Palau. No? I ahir, pues, vam sortir amb aquesta responsabilitat, a sobre vam gaudir-ho molt durant tot el partit i a l'acabar el partit, pues, no sé, l'escalfor de la gent va ser, va ser molt bonic i ens va donar moltes forces per afrontar el que ens ve ara, no? que és el més important de la temporada. El Bada Huesca arribarà dissabte al Palau d'Esports en un partit que jugarà a les 8 del vespre després de caure a casa amb la banca de Mar de Lleó i situat a la novena posició de la taula, 10 punts per sota dels d'Antonio Rama. L'equip vol tornar a brillar la Lliga tal com ha fet Europa. Pues L'esperit és que tenim moltes ganes de jugar una altra vegada aquí al Palau. Eh, ho hem passat molt malament en tants viatges aquestes darreres setmanes. S'ha vist els resultats que hem tingut, que, que no han estat, que hem perdut punts, eh, molt, masses punts, jo crec, però tenim moltes ganes de, de tornar a jugar aquí a casa, a sobre de, de tornar, tenir l'oportunitat de, de poder tornar a guanyar i de, de tornar a agafar una miqueta un bon ritme i una bona tendència a la Lliga Sobal, no? perquè vam perdre el, dia el, el segon lloc, que és una plaça que ens va costar molt assolir la primera volta, però ara tenim sis partits per davant per lluitar per tornar a aconseguir-ho. No? Jo crec que l'equip està capacitat per això i aquest, aquest dissabte és el primer pas per, per tornar a agafar empenta i, i acabar bé la temporada, perquè jo crec que l'equip s'ho mereix. Amb sis jornades encara per endavant a la Lliga i la segona posició en joc, el Freikin Balomano Granollers sap molt bé que no pot deixar escapar més punts i que per sobre de tots s'ha de fer fora a casa on ha de jugar encara amb Huesca, Irún i Torre la Vega. Sis jornades, sis jornades encara per endavant, amb l'objectiu de recuperar aquest eh, sotscampionat de la Lliga Plenitud a Sobal, aquesta segona posició. Una Lliga que està de la següent manera, amb el Barça ja com a campió eh, indiscutible d'aquesta Lliga, amb aquests 48 punts, 24 partits jugats, 24 partits guanyats, vaja, eh, menja part el Futbol Club Barcelona, però per darrere, empatats a 32 punts, Rebi Balomano Cuenca i Fraikin Balomano Granollers. Recordem, eh, queden encara 6 jornades per endavant on els granollerins eh, apretaran i de quina manera el Rebi Balomano Cuenca. El Bada Huesca, el proper rival que visitarà el Palau d'Esports de Granollers, està situat a la novena plaça amb 22 punts, 9 victòries, 4 empat i 11 derrotes i tanquen la classificació una jornada més el Kivitas Balomano Guadalajara amb 14 punts i el Club Cisne amb més 11 puntets. Això pel que fa al món de l'handbol, pel que fa al món del futbol també arriba el moment de la veritat a la Lliga de Primera Catalana, en el seu grup 1, el grup dels equips de de casa nostra, l'Esport Club Vallès i el Club de Futbol Caldes, que juguen als seus objectius. Tots dos encara els tenen lluny. Encara queden unes quantes jornades per endavant i tot és possible, però no poden perdre més punts ni uns ni altres. A falta de set jornades pel final de la temporada regular al grup 1 de primera catalana, tant Esport Club Granollers com Club de Futbol Caldes de Montbui es troben immersos en una lluita ferotge pels seus objectius. I és que ni granollerins ni calderins tenen avui el que volien aquestes alçades de temporada. L'Esport Club Granollers de David Vilajoana és avui cinquè, a 10 punts del líder, l'escala, i per tant, lluny de l'ascens directe a tercera divisió. Els granollerins hauran de lluitar en aquest tram final de campanya per assegurar-se un lloc a la Superliga Catalana i aquest dissabte, a les 4 de la tarda, tenen la primera final al Camp del Cué. Un Torelló que només ha guanyat 4 partits en tota la temporada i que arriba a la cita encadenant dos empats, amb Banyoles i l'Escola de Futbol Mataró. De la seva banda, el club de futbol Caldes de Montbui lluita amb ungles i dents per evitar el descens i diumenge rebrà la visita al municipal de les cremades d'un dels forts de la Lliga, el club de futbol Lloret, quan en aquest grup 1, i que arriba al partit després de tres victòries consecutives. Els dos carcastel saben que han d'intentar la campanada a casa amb el Lloret, ja que, depenent dels resultats, una derrota els podria condemnar per primera vegada en tota la temporada a posicions de descens, ja que només dos punts els separen del Mollet. Un partit que jugarà diumenge a les 12 del migdia. el que dèiem, eh? ni uns ni altres poden perdre punts en aquest tram final de temporada si es volen assegurar els seus objectius. L'Esport Club Granollers intenta l'ascens en aquesta Superliga catalana i el Club de Futbol Caldes de Montbui mantenir-se una temporada més a la primera catalana. Així doncs, el calendari per aquest cap de setmana és el següent. Dissabte, a partir de les 4 de la tarda, l'Esport Club Granollers que visita el camp del Cué, el Club de Futbol Torelló, i diumenge a les 12, el Caldes de Montbui rep a un dels forts aquest any en aquesta primera Catalana, el Club de Futbol Lloret, a les 12 del migdia al Municipal de les Cremades. I tot plegat per què? Perquè la Lliga està de la següent manera, amb l'escala ja lluny de tothom, amb aquests 49 punts, 8 més que el segon, que és el Vic Unió Esportiva, Figueres és el tercer amb 41 punts, un punt per sobre de Lloret, dos punts per sobre de l'Esport Club Vinaullers, que és cinquè amb aquests 39 punts, 3 punts per sobre del Palamós que tanca l'accés en aquesta Superliga catalana. Recordeu que l'escala pujaria directament en aquesta promoció a tercera divisió. Alcaldes de Montbui, doncs el que dèiem, eh? lluitant per intentar mantenir-se en aquesta tretzena posició amb 23 punts a només dos del descens que avui ocupen Mollet Unió Esportiva i Club de Futbol Torelló, el proper rival de l'esport Club Granollers. Per tant, tot per decidir en aquesta Lliga de Primera catalana.